La nit bruixa s'està convertint en una de les festes que més poder de convocatòria tenen al nostre poble. L'Associació de Botiguers d'Arenys de Munt organitza una sèrie d'activitats per grans i petits i els Amics per l'Art celebren el seu concurs de pintura ràpida. Encara no s'havia post el sol i el mag Joaquim Matas ja recorria els carrers del poble deixant bocabadats els qui presenciaven els seus trucs de màgia. Amb una única corda per flipar. 1, 2, 3. I no és per menys. No és habitual que aparegui una moneda a la teva mà o que dues cordes es transformin en una de sola davant dels teus ulls. Resa les mans i si obres, flipa, xaval! Les 4 monedes. A la nit bruixa, els comerços resten oberts fins la mitjanit. Els seus aparadors s'omplen de bruixes, ratpenats i altres inquietants éssers nocturns. També ofereixen degustacions gratuïtes, vals de descompte per als consumidors i beuratges màgics. Mentrestant, la mainada va poder participar en la gincana, on van haver de superar diverses proves distribuïdes per diferents punts del poble. Un any més, el concurs de pintura ràpida va tornar a reunir una bona quantitat de pintors de diferents llocs de Catalunya. Van venir 50 persones, són molt més que un altre any. Hem buscat premis que són molt grans, un premi de 2.000 euros, un de 1.000 euros i 11 premis en total. I arriben la gent de fora, de Sabadell, de Lleida, i són pintors molt famosos. El repte pels pintors és trobar un indret del poble i fer servir tot el seu art per fer-ne un retrat en les 4 hores que dura el concurs. En el sitio de sellar las telas, entonces he visto que tiene un gran escaparate y bueno, me puedo aprovechar de la luz de la sala de exposiciones. Entonces me he colocado aquí, me he girado, he visto el ayuntamiento y el tema este del bar, todo lo que es la terraza, y digo, bueno, aquí puedo hacer un gran tema. Estic pintant la riera perquè tinc entès que és molt estimada i a més té una llum i unes ombres, un contrast, una riquesa de colors que em sembla que pot ser interessant. Les sentiu? Ja venen! Finalment, a les 12 de la nit, les bruixes de les nostres contrades es van congregar a la plaça de l'església per celebrar una dansa ben especial. Aquest espectacle està dirigit per Marta Mora, que ha coordinat diferents entitats del poble, com ara la secció de teatre i la coral del Centre Moral.